Estació regeneradora d'aigua Era Santa Ponça. Calvià 2000 ha apostat per l'economia circular i la sostenibilitat, invertint recursos per aconseguir la reutilització d'aigües residuals, transformant la depuradora de Santa Ponça en una estació regeneradora d'aigua Era, aconseguint d'aquesta manera disminuir el consum d'aigua del medi natural. Per a poder reutilitzar l'aigua és necessària l'aplicació d'un tractament més intensiu, el qual anomenem terciari, i que té com a finalitat la d'obtenir aigua regenerada. La nova estació regeneradora d'aigües Era de Santa Ponça és la més avançada a les Illes Balears quant a capacitat de tractament i qualitat d'aigua regenerada obtinguda. Es compon de diversos tractaments. Tractament físic-químic. Té la funció d'evitar possibles obturacions en els següents tractaments més delicats i la de millorar-ne el rendiment, donant gran robustesa a l'Era Santa Ponça. Només entra en funcionament quan l'aigua secundària és excessivament tèrbola o té sòlids en suspensió. Normalment no és necessari i mitjançant una canonada de derivació es passa directament al següent tractament. El tractament físic-químic consta de tres fases. 1. Cambra de coagulació. Es dosifica un reactiu químic que facilita l'agrupació dels sòlids en suspensió en coàguls. 2. Cambra de floculació. Es dosifica un reactiu químic que facilita l'agrupació dels coàguls per a formar flòculs de grandària i pes elevats. 3. Decantador lamel·lar. Un dipòsit per alentir la velocitat de l'aigua on s'augmenta el contacte entre aquesta i la superfície de decantació per a afavorir que els flòculs baixin al fons i l'aigua s'aclareixi. Després, l'aigua entra dins l'edifici terciari que acull els tractaments més complexos. La filtració tèxtil en profunditat. Consisteix a fer passar l'aigua per un mitjà filtrant amb aspecte de moqueta les fibres tèxtils del qual filtren l'aigua. Els sòlids en suspensió es retenen a la superfície dels filtres de roba que recobreixen els discos. La roba és especial, amb fibres fines i llargues que li confereixen un aspecte llanut, gruixat i esponjós, similar al d'una moqueta. Després d'aquest tractament, l'aigua es divideix depenent de la seva finalitat. L'aigua per a usos en recs agrícoles i camps de golf passa per desinfecció ultraviolada. Al contrari, l'aigua per a usos de rec urbà residencial passa per ultrafiltració. El tractament ultraviolat es basa en fer passar l'aigua al costat d'uns tubs de làmpades ultraviolades que eliminen la major part dels bacteris i virus que pogués haver-hi a l'aigua, la desinfecten. L'aigua tractada així s'usa per a rec agrícola i camps de golf. El tractament ultrafiltració consisteix a fer passar l'aigua ja filtrada per unes membranes en forma tubular d'aspecte similar a espaguetis que estan buits a l'interior de PVDF, que tenen petits poros pels quals s'obliga a passar l'aigua mitjançant un efecte de succió. Aquests poros minúsculs retenen partícules de grandària molecular aconseguint aigua ultrafiltrada i s'obté aigua regenerada de qualitat. L'aigua tractada així s'emmagatzema al dipòsit d'aigua regenerada i es realitza la seva injecció a la xarxa municipal d'aigua regenerada 1.1 existent al municipi de Calvià, que ja compta amb 45 quilòmetres de longitud i és usada principalment per al rec de les zones enjardinades municipals. S'usa per a rec urbà residencial, fins i tot de jardins privats. També per baldejar carrers, cisternes BC i rec de camps esportius. Aquí acaba el treball que du a terme l'estació regeneradora d'aigua de Santa Ponça. És molt important saber que el 75% del planeta està cobert d'aigua, però la majoria és salada. Només un 3% és aigua dolça i gran part d'ella està congelada a les glaceres. És per això que aquest recurs és molt valuós i l'hem de cuidar i conservar. Cada gota que regenerem ajuda a la preservació del medi ambient. Les actuacions en regeneració i reutilització de l'aigua formen part dels Objectius de Desenvolupament Sostenible de l'ONU, contribuint a la reducció de la petjada hídrica i petjada de carboni, aportant beneficis mediambientals i millorant l'entorn socioeconòmic i paisatgístic del municipi. Per tot això, és molt important conèixer i saber quin treball es fa a les estacions de regeneració d'aigua com la de Santa Ponça i invertir en elles. Perquè l'aigua és un bé escàs del qual hem de tenir cura entre tots. Un projecte de Calvià 2000 i l'Ajuntament de Calvià.